Benvingudes a aquesta nova activitat d'Elles habiten la ciutat. Ho passàvem bé perquè érem xiquets i els pares col·laboraven molt en fer que la festa. Era molt xicoteta i el record que més m'agrada era que venien cantaors de flamenco. I entonces pues, jo m'ho passava molt bé. Era molt xicoteta, però m'ho passava molt bé. Ahí vivien ma abuela i les ties abueles, que vivien totes juntes. I la il·lusió era anar al carrer La Pólvora o al carrer Nou de Març a veure les festes. Los 3 o 4 veïns que n'hi havia nos juntaven y luego les gallardes y después festa allí tota l'esprà y claro, si a Castelló, per lo menos yo, vehículo no teníem. Pa vindre caminant allà dalt de la carretera a l'Alcorà i com a les 10 en punt teníem que estar a casa, pues nos daven un poquet de temps d'anar d'un puesto a un altre, quasi que celebràvem la paella i poquet més. Entonces era la verbena del pato i soltaven un pato i a veure qui agarra el pato, i el que agarra el pato és com si li hagués tocat la loteria perquè era molt important. Que un any van fer els gallardets en la pallarofa del panís. Les van tenyir i les van banyar un poc, les van cosir totes a màquina. I fíjate com van fer els gallardes, diu que va ser preciós, preciós. De premi. Sí, i se'ls va quedar el carrer dels gallardets.